Des de llavors, el barri s'ha transformat, però hi ha coses que no canvien. La carretera segueix sent el principal eix de circulació de Sants, però cotxes, motos i camions han deixat lloc a peixos, meduses o gambes, que neden entre bosses de plàstic, pneumàtics i xarxes de pesca. La Font del Niño, a la plaça de Can Mantega, és el cau d'un pop gegant. El que no trobis aquí, enlloc no ho trobaràs. Veïns i veïnes d'altres barris, que també es van veure inundats, van emigrar cap a Collserola, que ara és una illa tropical amb platja. Però la gent de Sants, que és molt de Sants, abans de marxar va preferir adaptar-se als canvis. Si abans els preus dels habitatges estaven pels núvols, ara els habitatges estan sota les aigües. Tampoc hi ha tanta diferència.